Hola, ¿qué tal, Marcos? Aquí a Car Coneixes 2, un joc de destruir cotxes. I, bueno, és la primera review que fem aquí, en aquest joc. Bueno, més que review seria un gameplay. Pues el resum és que jo, com veieu, ja tinc la fitxa, o sigui, ja m'he fet el raid, que la fitxa és com el raid. El millor és que em deixa conduir, per exemple, ara tinc 28.000 de neu, però puc pillar aquest cotxe a 84.000 i el puc conduir encara que no tingui suficient pasta. La pena és que, clar, com legalment no estic pagant la pasta que necessita, no em dóna pasta si el condueixo, si l'estrello mentre el condueixo. És una mica basura, però no sé, un cotxe free. A flicar. Jo us ensenyo un hack de com autosuicidar-se en aquesta màquina que val més de 50.000 peces. Vull fer que s'ha fet implantar, ta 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 ta. Bé, no sé per què no apareixen més peces, però va així i... What the fuck? Tinc un hack aquí. Tinc un hack autosuicidar. Espera un moment, ja sé què està passant aquí. No tinc equipat el pack d'animacions, per això no funciona, tio. O almenys saltant el tinc. No, és que tinc un pack d'animacions, per això ho sabeu. Uala, què caurà fer. Era el salto. El salto de la caïda. Vale, seguim aquí. Bé, m'estic equipant aquesta merda. Hòsties. Vale, veu que salto així, posa màgia, potagia, reacció personatge. Ja tindria que saltar en el meu lopeting. Sí, salto així les mans de blanc. Ah, bé. És per realitzar el hack, si no funciona. My hack real no fuc. Aquí tenim el Maxi. Que sé que esteu a poder estar aquí. Mira, mira, que joder un bon rato. Xupa-te la polla. Està plan... Ah, no, i això va posar el cotxe a petjar que... Ah, no, que s'autosuicida. Va, el hack era... Saltes per aquí. Toma, i se pilla el braç d'aquesta màquina. Se buquea i se mor automàticament. Me n'he de suicidar-se. No, la manera peor que se pone, pero... Que le toque. Yo puedo pillar que está, ¿no? No. Vale. Oh, tío, falta poquísimo, vale. Pues no voy a probar el drift. A esta basura de conducción. 3, 2, 1, go. I'm the drift master. Vale, vaya basura. Fan el shift, naturalment, com tots els drifts en tots els jocs. I no... Ai, perdona, com xup! Doncs, I have a new car! Que és encara més lent, no sé... Vale... Vaig pillar aquest, que és el que tinc ara. Vaig a basura i carota. No, no, cotxe li ha de ser. Tiri-di-di-di, tiri-di. Ok, bé. Què és això?
Mira, no me hagas comprarte más cosas. ¿Qué mal dice con Bui? ¿Por qué dices no? ¿Por qué no he conseguido más? No sé, guay, de esa puta caña con Bui, pero... Vale, I'm a drifter, bro. Taca, ta, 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 raca, taca, taca, taca. Dacci, spedi, su, shoulder. Dio, vai a basura la drift. Ma sono sorti in drift con una basura, tio. Ma c'è più coches migliori. Oh! Ah, però és big. Com sembla que té una mica sala de ser super alta, ja. Vai, 3, 2, 3, 2, 1. Lulu s'aranya. Anem a Rutequits simplement perquè va com l'hòstia. Jo dic Rutequits aquest circuit. No sabem al màxim. Hòstia, que això és el drift. És que en el vehicle simulator el shift és el nitro. No sé per què veig aquesta ruta, perquè no sé per fer res, però... Penseu, uau, acabes d'anar a 300 per hora, no és la màxima espai que he anat, he anat molt més ràpid. Els meus rècords, 380. O aquí costa no fotre-se-la. Aquí fem un drift. Xurri, xurri, xurri. Un drift mentre gires. Però és sense la Maxi Speed de la Maxi Speed. Ho faig en Fórmula 1, que tècnicament aquest cotxe pot arribar als 390, o sigui una mica més ràpid. Anem a provar-lo. Només que no és que tingui molta bona instal·lació. Jo em sento la meitat de l'Uber. Bé, què fem? Anem i jo... Quan se m'ho foten dir? Metge que el fer està millor. Cap aquí no se l'he de tant. Tres-cents... Tres-cents cinquanta, eh? Ah, voleu... El cotxe tenia que arribar als 390, però... No va arribar sempre perquè té una acceleració tan baixa en comparació als altres, que sembla una mica merda. Uns 350, un màxim. Suïcidament. El cotxe que sí que arriba als 380. Perquè ja ho he experimentat. Uau, la ventana és superguapa.
És aquest mismo. Ja ho veureu, eh? Abans 350, però sabeu això. Que ve a la mura a les carreres. Un moment que no sé per què se m'ha buguejat la càmera. Ara. Abans 350, mireu ara, sisplau. I a la mura les carreres. 380. Aquí s'ha anat al carajo, t'he dit que ven aquí freno, però us ven ser una mica més la possibilitat de s'ha anat al carajo i al cotxe. Fa així que s'ha anat al cotxe. I tio, quina pena que no podem pillar el Bugatti. Doncs bueno, podem fer amb una sèrie això, saps? Bé, doncs aquest seria el gameplay de la part 1 d'aquesta sèrie. Aquí a càrrec, no sé, una cosa, pots guanyar. Sí, ho pots guanyar, bé. Espero que us hagi agradat i adeu!